fet d'haver fet filologia o bé fins i tot estudiat en una escola de l'Opus, concert d'alguna manera, normalment de fer cinema? No, la veritat és que així amb la cosa de cinema no. Cinema era més lligat a la vida, no? Tenia una pulsió, és el que li deia allò amb ell a l'entrevista, tot el que he estudiat com faig cine o fins i tot les influències d'altres realitzadors ho esborro, no m'interessa, m'interessa el meu, no? No m'interessa ni el... No m'interessa el meu d'aquell moment, ja no m'interessa ni... Fins i tot no m'interessa el meu d'abans ni del que... Saps? És... No sé, és una manera de funcionar una mica així... Interessa allò i en aquell moment allà i l'altre no serveix per res, no? És tot inútil. No? No sé, és com... És tot el contrari de l'academicisme, en el sentit de que totes aquestes informacions són inútils, no serveixen per res, els esborro completament. Vull dir, no, és... Home, tot acte creatiu genuí, no? És fundacional, no? Ha de crear alguna del no-res, no? Vull dir, si no, s'ha d'equiparar a la cosa divina, s'ha de crear del no-res, si no, no... Bueno, per crear una cosa així ets un fabricant, agafes una matèria i la transformes. Vull dir, ets un empresari vulgar. Vull dir, entén-me. Hi ha d'haver-hi una mica aquesta pulsió de fer el no-res, no? De crear del no-res. I per fer-ho s'ha de tenir una mica l'actitud aquesta de, bueno, d'esborrar tot el que sigui, no pensar en res, no creure en res, no influenciar-te en res, ni en tu mateix ni en res. Aquell moment és únic, és irrepetible i per això no es torna a repetir i per tant s'hi ha de ficar la màxima d'observació, no? En el sentit ampli de la paraula. Que s'hi ha de... que hi has de tenir una atenció especial, però alhora buida, no? Buida de contingut. Hi ha alguna que també m'ha influenciat molt en teories que he desenvolupat en relació a l'educació, no? Però que no hi hauria d'haver contingut a l'educació, hauria de ser només... Però bueno, és un altre tema. Hauria de ser pura disciplina, sense contingut, sense idees, només cosa robòtica. Bueno, però el creador té que tenir aquest impuls del no-res, no? Bueno, és algo que surt de no-res, sinó què ets tu? Allà. Vull dir, n'hi ha d'altres, no sé què, bueno, no n'hi poden haver-hi d'altres, ningú, per més... O sigui, en el moment creatiu has de ser la immodèstia absoluta, perquè, esclar, si no faries res, quedaries paralitzat per la influència dels altres, dels grans, és que no... Saps? La influència et paralitzaria absolutament, t'impediria actuar, no? I no pots, això, no pots. Al contrari, l'única manera de reaccionar des del meu punt de vista és això que desapareix, s'esborra, no existeix. Per això cal tenir una autoestima molt alta, no? No, és qüestió de mètode. Sí. És mètode. És allò que deia al principi, quan els elements hi contribueixen, a partir d'aquesta base pots intentar alguna cosa que el que surt d'alguna manera fa justícia a aquest punt de partida i a aquesta actitud. Clar, si algun dia et trobes que no fa justícia a aquesta idea, després ja... Per això era una de les meves obsessions i en el fons crec que modestament l'he aconseguit. Són pel·lícules que no s'assemblen a cap altra. Sobretot aquesta, que ja és la més passada de rosca, l'altra tampoc, però aquesta encara menys. Vull dir, la gent diu influències, però és que no es veu, en el fons no. Saps? És com una pel·lícula d'en Buñuel. Qui hi ha abans? Qui hi ha després? Ningú. Una pel·lícula d'en Buñuel és que va així, es va sola, vull dir, no sé, no té escola després, ni abans, ni... No sé, i aquesta, allò diu la gent, passa-li, què té a veure això? Era una cosa humanista, no sé què, no té res a veure amb això. Un altre món, amb una gent diferent, no té absolutament res a veure, vull dir... No, jo què sé, no? Però vull dir, l'idea de que la barreja dels elements que s'ha fet i el resultat final sigui bastant únic. No s'assembla a cap altre. Influència cinematogràfica no, però a mi m'ha recordat molt els Pastorets, per exemple. Pot tenir un punt. Pot tenir un punt. Molts moments. Sí, però... Sí, no sé, però... No és això, és una altra cosa. No, sí, és una altra cosa, però mira... No sé...